Però no te n'adones que sobres? Però no te n'adones que fas pena? Prou! Calleu d'una vegada. Sara, Sara és la nostra filla. Deixa'm que t'ajudi. Això. Fes cas d'aquest inútil. Que l'únic que sap fer és prenyar les dones per després deixar-les tirades. Fora. Ja ho has sentit. Fora. No, tu, vés-te'n. Però, nena... Ja m'has sentit. No et deixis enredar per aquest inútil. Demà et truco. Ho sento, Sara. Tens raó. No és el millor moment per discutir, però és que em sap greu veure com et manipula. Vull estar al teu costat i ajudar-te en tot el que pugui. Sé que et costarà tornar a estimar-me, però ho puc aconseguir. Estic cansada. Et preparo un bany calent. Vull que marxis. Ella ja deu ser a l'altre carrer. Pots marxar tranquil. Sara, sisplau... Deixa'm sola. Molt bé. Adéu.